Dir Roger Mills és obrir la porta de la secció Tocar la pera. Aquesta setmana en la que hem fet del programa 101 al 105, l'escriptora mallorquina ve acompanyada d'un espectador VIP, clar, Roger. Tenim la novetat. És la novetat. Molt bona tarda, Xavi, bona tarda. I molt bona tarda, Hugo García. Hugo García. Que ha vingut expressament de Cadaqués, sí. Ha deixat així a Parcadet el Carnaval, sí, Carnestoltes, i se n'anirà després. Se n'anirà després. Corrents, ja porta la disfressa en una I bosseta. I fareu el resum del que més us ha agradat de la setmana del nostre programa? Ell ens dirà el que li ha cridat l'atenció per donar el punt de vista que cada setmana portarem un espectador VIP. Molt bé. Que això és una novetat. Doncs vinga. I ens donarà el seu punt de vista. Roser i Hugo, comencem per la Conchita Gregorio, aquesta senyorassa italiana. Bueno, grandiosa periodista, importantíssima, i sí, que gràcies a la Olga sí, sabem, tots els que érem ignorants d'aquest tema, que és la periodista més influent a Itàlia. Sí, senyor, la més crítica en Berlusconi. Sí. Però us coneixeu personalment, tu i el Berlusconi? Claro que sí. I com és quan et tracta amb tu? Es como parece. Es como parece. Uh-huh. Es un hombre que se come el mundo, ¿no? Que todo es suyo. Todo yeah, el mundo es suyo. Ya. Yeah. Et va posar tres demandes milionàries, no? Sí. Jo sé que vas guanyar la primera. I les altres dues? Les tres. Has guanyat les tres? Sí. I et demanava un milió d'euros. Tres milions, una cada. Ah, i li has guanyat les tres? Sí. El quart, no? Sí. És Conchita Gregorio. Després tenim també coses que has destacat del Jordi Vila, quan bueno, va estar per la Costa Brava, per la Frugell. Em va fer, de veritat, molta, molta enveja. El que, les imatges que aquestes? Home... A veure, el vés comentant bé. Sí, perquè el veiem en un vaixell, el ara veiem les imatges. Menjant la garavinada, tot això, i per això jo he vingut disfressada, com pots observar, d'estovalles. D'estovalles, de dir, bueno, que bé que s'ho passa i que maco, i m'agrada molt aquestes sortides que fa. Sí. Cada vegada una cosa anem diferent. Anem descobrint territori, tradicions, descobrint. Avui el veurem a Sitges, ahir el vam veure també, i ara una cosa important, hem estat per al Frugell i ens anem a la Bisbal, perquè a l'Hugo li va agradar el grup de maneres aquest del Bora Mar. Em va agradar molt, eh? I digue-li què. Exacte, explica. Sí. Em va fer molta, molta gràcia, la veritat, un comentari que va fer la Lisenda, que li va preguntar per què feien habaneres i no feia reggaeton. Ah, pues sí, és veritat. La veritat. I et va semblar que aquell senyor no sabia què era el reggaeton. No, li va contestar, primer tot va barrejar dos cançons, és un punt a favor, per a l'Elisenda, que no li agrada el reggaeton, sí, però va barrejar dos cançons molt conegudes de reggaeton, i em va fer molta gràcia perquè el senyor d'una certa edat sí, que tocava habaneres va quedar dient, no sé de què. És una manera original de presentar les habaneres. Anem a escoltar aquest moment. És un plaer per nosaltres participar aquí en el vostre programa. I per què canteu habaneres i no feu reggaeton, per exemple? Dame, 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 mi papi xulo. Potser perquè les habaneres són 5 o 6 acords de les guitarres, ja no sabem més d'acords. Ah, perquè és fàcil, vols dir? Perquè és fàcil, sí. Una cosa fàcil, sí, sí, sí. Bueno, és la curiositat que explicava l'Hugo, però l'endemà, després d'això... La va tornar a liar, aquí ens sí, ja la vam liar tots dos, perquè ens vam anar amb aquest club de les 6 colles de falcons de Catalunya. Superimportant que aprendre... extraordinària. Jo no sabia que existia això sí, i que ho feien, i em va agradar moltíssim. Els castellers moltíssim, fan torres humanes i els falcons fan figures humanes. Si fixeu-vos aquesta figura triangular, sembla aquella con ocho basta. I tu vares tenir una idea boníssima que em va agradar molt. Sí, vares dir, a veure, com puc fer una entrevista original que mai no s'ha fet? Va dir, fotem-se amb els de sota, no? I vam coincidir sí, els dos a anar a preguntar als de sota, mira. Som els falcons de Catalunya. De cinc, eh? Si et sembla, vaig entrar per aquí dins. Em poso aquí baix? Sí? És que a mi em fa patir aquest noi d'aquí, que estàs molt vermell. Ja aguantes fort, això? Sí. No fa mal res? No. I a tu? Home, no, és la costum, però pesa, pesa. Ara ens cabran, poder? Jo tinc una pica de por. Fa molts anys que veu això. Home, jo ja fa 14 anys. Bueno, aquestes són les curiositats. I també et va agradar una cosa l'endemà, perquè aquí anem passant dia a dia. Ja saps que sóc molt fan de la Núria Ribó, és sí, molt divertida. Ahir? Era dijous, ahir. És divertida pel seu look, que dona molt de color al programa, sí, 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 però també és divertida perquè ella, quan té una cosa clara, la diu. I es va queixar de les bateries dels mòbils. Sí, perquè parlàvem del mobile, els avenços tecnològics, sí, els mòbils... Sí, tanta modernitat i tanta història, i la bateria no dura ni 6 hores. Uf, jo només voldria una aplicació que m'ajudés a entendre tot això. Vale. Em té tan superada en 4 dies el que he vist, aquestes barbaritats, que jo vull una aplicació per gent com jo, que no en sabem tant. I una altra cosa, el que acabo d'escoltar després de tantes coses absolutament galàctiques és que el gran problema, l'assignatura pendent, és que les bateries continuen sent curtes.
Són curtes, anava dient, són curtes. Bueno, i anem ja a l'últim, que estem parlant d'una cosa que va anar la Meritxell Martínez ahir, era dijous gras, vam anar a la festa que fan a Vic. I a Lugo, no sé si aquest en fan, no crec, però allà fan la festa del porc i entrepans. Entrepans de què? Tu entrepà de canelons n'has menjat alguna vegada? Mai. Doncs la Meritxell nostra sí. Sí, sí, jo no ho sabia tampoc, era la novetat d'ahir de... Jo de calamars, de coses així... La meva mare també li encanten els de calamars, però de canelons. Sí, sí, és una mica la rèplica, perquè això, a més de calamars, es menja més al centre d'Espanya, que ja mengen els calamars amb maionesa, i aquí van dir canelons amb beixamel. Però ens va demostrar que es poden menjar entrepans de qualsevol cosa. De qualsevol cosa. I això et va agradar, també us va agradar tant a l'Hugo, que és l'espectador VIP que ens ha visitat avui, com la Roser Mills, que cada setmana ens toca la pena. Home, és que vàrem anar directes, mentre vèiem el programa, vàrem anar directes a la nevera a fer una entrepada al que fos. Al que fos. Bé, anem a vestides tovalles. Hugo, gràcies per haver-vos a Cadaqués. Cada setmana portaràs algú. Que sapigueu una cosa, aquesta senyora demà serà premiada a Caldes de Malavella, els premis que et dona l'Associació de Premsa, Ràdio, Televisió i d'Informadors. També aquest programa estarà premiat, per tant, ens trobarem en aquest sopar. Això és el que em fa més il·lusió, que ens trobarem tots. I dilluns veurem les imatges. Gràcies i felicitar-vos, també. Gràcies. I gràcies, Hugo.